Llegiré poemes del meu primer poemari, L'Ala Fosca, guanyador del certamen Art Jove de Poesia Salvador Iborra 2019. Corp. La galta molla en una cambra que degota. El dubte és un caramell brillant que et veti a la llum del pit per picotejar-la. Aixovar. Les llars que heu deixat, qui les habita? Draps cosits amb altres inicials, altres dimonis cosits als noms. Cavall de fusta. El dolor, Càsper, és una pota de fusta, una corda lligada al teu pare, Janet, i una porta ben oberta. Quan la creuis, Càsper, dels teus somnis en faran grans campanes negres i ja mai podràs descavalcar del llenguatge.